Avui al de Copes parlem amb Andrew Ashurst, director de la St. Paul English Academy de Vilafranca, que porta prop d'una dècada ensenyant a parlar i millorant el nivell d'anglès del sector vitivinícola penedesenc. Amb el creador dels projectes English for Winemakers i English for Cava Makers aprendrem i descobrirem sobre una eina, un element tan important per a l'exportació com és un bon nivell d'anglès. Benvingut al de Copes. Com estem? Moltes gràcies. Abans de res, abans d'entrar en matèria, et demano que posis nota al nivell d'anglès del sector vitivinícola de casa nostra. Surt ben parat o què? M'has posat un compromís només començar. Home, uns 6 i mig, però ens falta molt. Sent generós? Una miqueta. Sí, costa molt aquí. Estem en un nivell inferior a lo que hi ha a la resta d'Europa. Bèlgica, Holanda i fins i tot Portugal parlen molt millor que nosaltres i bueno, per això vam llançar amb aquest projecte, no? I a més sectorial, però costa. Ens hem de formar més amb el tema d'idiomes en general. Hi ha diferència en funció de la generació a la qual et toca ensenyar? Es nota realment que el sistema educatiu hi ha fet o és una cosa genètica, no hi ha manera? Jo crec que és tot el sistema en si, perquè allà, per exemple, a Anglaterra, quan jo estava allà, jo vaig arribar aquí amb 12 anys, el tema era aprendre a través de lectures, a través de llistats de vocabulari, a través de debats, i això fins i tot el nostre propi idioma. I a l'hora d'aprendre anglès aquí és un sistema totalment diferent. Ens fixem molt en el que és tema gramàtic, que també s'ha de saber, però s'ha de saber per què es fa, perquè hi ha una normativa gramàtica per adaptar-ho a el que és la pragmàtica, no? El tema de praxis. Entendre i no només memoritzar. Exacte. Cosa que jo crec que jo vaig aprendre el català amb llistats de vocabulari. Jo vaig arribar aquí sense zero de català ni castellà i era subratllar textos i buscar diccionaris i fer llistes i aprendre i repetir. I això, mica en mica, amb el sistema educatiu, això s'ha anat perdent. Sí que diuen que és una mica més pràctic que abans, però el tema repetició, jo hi crec molt en això. O sigui que tu quan fas una cosa repeteixes i vas aprenent i vas adaptant i vas... Saps què et vull dir? És una miqueta... No sé per on anem amb el tema ensenyança en si, però, bueno, a veure. Què ens costa més? En quin camp coixegem més? Pronunciació, sobretot. També per tema de dificultats amb l'anglès. Anglaterra va ser colonitzat pels romans, francesos, alemanys, o sigui que tenim moltes influències, i com que tenim moltes influències costa. També amb el tema vocabulari. Nosaltres, per exemple, morfològicament, amb tema de crear paraules a través de particles no som tan forts, però sí que en tema lèxic tenim un lèxic molt extens i molt específic. I jo crec que aquests dos són els temes més importants a tocar. Vocabulari i pronunciació i pràctica, que aquí és el que falta, una miqueta de pràctica. Encara ara? Encara ara. No s'ha millorat massa? Sí, no. Sempre poso el mateix exemple de que nosaltres si anem a fer 2 hores a la setmana a una acadèmia d'anglès, sigui la meva, sigui una altra, sigui el que sigui, 2 hores a la setmana és un 1,2% de la teva vida setmanal. Què pots aprendre amb un 1,2%? Per tant, costa molt i s'ha de practicar molt i no és només fer les 2 horetes que fas a l'acadèmia, sinó també és el que fas a fora de l'acadèmia, feina personal, lectures, vídeos, música, o sigui, és tot una mica. És un país on estem acostumats a que ens tradueixin les pel·lícules. És un debat que ara torna a sortir, que és recurrent, de fet, si cal o no aquesta inversió, però fins ara s'ha estat fent. Això tampoc ajuda. Al cinema també tenim traducció. Això a Portugal no es va passar. Econòmicament crec que eren una mica més pobres que nosaltres, que m'incloc aquí, que ja fa anys que estic vivint, però no se sap fins a quin punt és bo fer el doblatge, no fer el doblatge, perquè deixar només amb la voluntat de la persona
a vegades ens acostumem a tirar a lo més fàcil i ja no posem, perquè el DVD o el vídeo de casa ja tenim el dual, però no el posem mai. I molta gent em diu, què puc fer amb els meus nens de 3 anys? Diu, a quina acadèmia puc portar? Diu, no els portis a cap, és que pots posar-los a casa i que escoltin anglès tot el dia a la tele, saps? I fer jocs i coses d'aquestes. Internet és una eina impressionant avui en dia per trobar jocs, fins i tot per gent que no ho saben anglès, pares, es poden llançar, experimentar i buscar coses pels seus fills. O sigui, tampoc no s'ha de ser un professor d'anglès. Si parlem de l'anglès específic del sector, quines són les majors dificultats? Amb el tema de l'anglès vitivinícola, jo sempre veig que aquí sabem molt el que és terminologia francesa, perquè sempre hi ha hagut, sempre ha estat aquí, hi ha hagut molta presència de terminologia francesa i en canvi de l'anglesa els hi sona, però no saben col·locar-ho. O sigui, abans de sortir amb un terme català-castellà, surten amb un terme francès. I llavors fas una classe d'anglès i estàs traduint de l'anglès al francès i el francès al català perquè... i fas una mica... És una mica... Sí. Aquest és un dels problemes també, no? Que sempre tendim a traduir. Sí. No pensem en l'idioma en el qual ens estem expressant. Sí, sempre és traducció, no? I que tampoc no està malament, és una eina més, però s'ha de limitar-ho. Fins quan ja tens un nivell ja intentes no traduir tot el text. Encara tinc alumnes que volen traduir tot un text i dic no, agafa paraules sueltes i intenta muntar el text. No fa falta saber totes les paraules. Un altre exemple que dono sempre és que tens un quadre a la paret i tu pots dir quadre maco o aquest quadre és molt maco. Gramaticalment la segona és perfecta, però la primera ja ho entens també. Si jo dic quadre maco ho entens el que t'estic comunicant. Doncs en un text quan llegeixes o quan escoltes has de fer el mateix. Treure paraules i llavors muntar una mica la teva pel·lícula, diguem-ne. Per anar a vendre vi o cava o per fer un tast en anglès, cal això, una mica de morro i de valentia, ja ens farem entendre? Sí. No cal buscar la perfecció? Sí, però moltes vegades quan estic en bodegues ensenyant els cursos em diuen, no, és que nosaltres hem dit, estem en vocabulari específic i em diuen, per exemple, molts flor, vale? Hi ha molts que diuen flower must. Traducció literal. Traducció literal, ja el tens. I en canvi és free run juice. Res a veure. Res a veure. I em diuen, però és que m'entenen. Diu, perquè t'has explicat després. Però amb persones que no són del sector, que et venen a fer una visita enoturística, que venen a veure tot el paisatge, provar-te els vins, etc., tant els hi fa que ho diguis bé o ho diguis malament. Tu us estàs explicant i estan allà perquè els agrada el que és el celler i això, però et ve una persona tècnic i llavors ja tens el problema, perquè no es diu flower must. Pot ser que t'entenen si ho expliques, però no queda bé, no estàs fent una bona presentació, no estàs donant una bona targeta de presentació del teu producte, diguem-ne, perquè tècnicament no estàs dient l'adequat. Llavors, n'hi ha dos nivells, el nivell tècnic i el nivell hedonístic, que els agrada a la gent que venen allà i per passar-s'ho bé, i està bé. Però ens hem de saber quan fer servir una cosa i quan fer servir una altra. Tot té el seu... El seu públic i el seu moment. Claro, sí. L'any 2009 presenteu el projecte, perquè és un projecte més enllà del curs, del llibre, English for Winemakers. Però tot plegat arrenca uns anys abans, ens hem de remuntar a una experiència prèvia amb Bodegues Torres, que una mica em sembla que és la gènesi, no? On comença tot plegat. Quin és el detonant? És una bogeria, no? Perquè vas pensant enrere. Nosaltres, 2004, jo vaig arribar aquí un altre cop, després vaig estar jugant fora durant molts anys, jugava a hoquei, i arribem aquí el 2005 i comencem l'acadèmia. I la primera persona a entrar per la porta era un tècnic del Torres, un mig càrrec que estava amb el Torres i la primera persona que entra per la porta quan vam obrir l'acadèmia per primer any. Estaves predestinat. Era una cosa surreal, no? Perquè després penses enrere i dius, tot això ha anat
cap on ha anat, no? Però bueno, va més enrere, també, sí que va més enrere. O sigui que, bueno, va ser una mica, sí, el Torres, després amb el Torres això va ser el primer pas en entrar a col·laborar i treballar amb el Torres. Després vam entrar a fer classes allà a l'empresa i després va ser una pregunta el 2009 amb un dels seus treballadors que si creien convenient i necessari fer un curs d'anglès vitivinícola, però del que no s'ha vist fins ara. Hi havia molts cursos al sector sobre vitivinícola que estaven en anglès. Això n'hi havia i sempre n'hi ha hagut. Però un curs d'anglès sobre el tema vitivinícola és molt diferent. O sigui que, i van dir que sí, que tirar endavant i em van donar moral amb tot el que necessitava i sí, i el 2010 ja vam començar a fer cursos i aquí estem encara. Fa poquet, però bueno, estem fent nous projectes també, o sigui que no ha sigut només aquest i ja està. Quina part de l'èxit radica en el fet que és un país que no parla bé els idiomes, ja ho apuntàvem, i l'anglès concretament, o potser també en altres factors més recents? Per exemple, la crisi ha fet que les empreses es posin les piles, grans i petites, sobretot petites i mitjanes, que no pensaven tant en l'exportació com una sortida. Clar, tot això, l'eina bàsica és l'anglès. Tot ajuda, clar, per la nostra empresa ha ajudat a que la gent obrís els ulls. Jo sempre dic que abans de la crisi, o la maldita crisi 2008, la gent estava per produir, hi havia molt poques empreses que estaven per formar-se, i en canvi el 2008-2009 la gent fa un canvi, no? Veuen que s'han de formar, s'han de gastar diners en investigació, en recerca, i això pot ser que ha sigut un detonant. Pot ser que arribem, ojalà, que arribem algun dia a un nivell alt d'ensenyança, d'I+D, de recerca i tot això, no? Aviam, a veure si tenim sort. Però bueno, jo crec que va ser una miqueta tot, no? Tema de necessitat, perquè la gent ha d'exportar més. Avui en dia el tema del cava està més que vist, s'exporta molt més, el doble, aquest any és el primer any, s'exporta el doble del que es veu domèsticament. Ja es salven els números gràcies a l'exportació? Sí. O sigui, aquí fins i tot ha baixat, un 6%, i a fora ha pujat. I és el primer any que estem al doble, no? Amb el tema de l'idioma en què la gent reconegui, per exemple, el que és el Déu Penedès, etc., també falta vocabulari per explicar a aquesta gent de fora, amb els anglesos, què és el Déu Penedès, perquè veuen Penedès i ja creuen que és el Déu també, i no té res a veure. Ara estem fent cursos amb el Déu Penedès sobre cata, tast, i estem fent aquí, estem fent a Barcelona, i n'hi ha molts factors que la gent no coneixia del que és el Déu Penedès. Necessites vocabulari de geologia, de paisatge, d'un munt de camps, no?, per explicar i formar-te. O sigui, tu estàs formant a gent, però contínuament estàs formant a tu mateix també. I això és una cosa que hi crec molt. Fins i tot nosaltres hem agafat gent en pràctiques que després, quan han acabat les seves pràctiques, jo els he dit, seguiràs estudiant? Diu, sí, doncs vinga, l'any que ve t'agafo com a treballador. Si no seguien estudiant, doncs no els agafava. Noies joves que feien d'administratives, però jo crec molt en això de formar-te i ens hem de creure en formació. És el futur. A Finlàndia mateix els professors són els més buscats i aquí hauria de ser una miqueta així, no? No és perquè soc funcionari i jo entro a ensenyar. Ens hem de ser una mica conscients que som formadors, ens hem de seguir formant per formar millor. Aplicant-se aquesta recepta, l'Andrew ha estudiat, per exemple, winemaking, elaboració de vi, a la Universitat de Davis, a Califòrnia, seguint aquesta màxima, no, suposo? Sí. És un curs de 5, jo ara he fet el primer, són 5 anys, acabo de fer el primer, llavors, però allà no he parat tampoc. O sigui, hem fet el de Califòrnia perquè em van aconsellar, abans de posar-te en aquest projecte t'has de formar, es va fer, i cada any he anat fent. Ara estic amb el tema de Connoisseur, que és Conocedor de Vinos, que a Anglaterra és molt conegut, que és el WSET,
Wine and Spirits Education Trust. Acabo de fer el nivell 3 i després l'any que ve el nivell 4, que és el diploma, i després d'això ja anem cap amunt. és un continu. I el món del vi, com més saps, menys saps. O sigui que sí, i no sé, és un vici, també. És un vici. Dèiem que l'any 2009 creeu el projecte, presenteu l'English for Winemakers. L'any 2012 arriba English for Cava Makers. Què tenen en comú aquests dos projectes? És un pack una mica que... Com es ven? Es fan els dos del vi. Això, no. Sempre quan vam començar, 2009, ja teníem un seguit de projectes que anàvem a aquest pack. Ara ja tenim el pack nomenat que es diu English for Wine Aspects. Més genèric. Més genèric. I aquest curs implica winemakers, cava makers, que tot i que és cava makers accentua molt el fet de que s'ha de mirar molt cap a fora. Si estem mirant el món del vi escumós en general, quan fem el tast, tastem vins de tot el món, amb escumosos, no caves, perquè cava ja el coneixem, hem de catar fora. I ara estem fent precisament el tercer entrega, que és l'English for Wine Tasters. El primer el vam fer amb el Miquel Torres, el segon, el Cava Makers, l'hem fet amb el Sobreviudes, i ara aquest tercer l'estem fent amb l'ajut del Riedel. O sigui que també gent d'alt nivell que els agrada el projecte, presentem el projecte, els agrada, tiren milles. Quin tipus de curs d'ensenyament és? Teòrico-pràctic, intens, a llarg termini, com es presenta? És metodologia, o sigui que ens hem fixat en una pedagogia que és de l'ensenyança de l'anglès. Són classes dinàmiques on jo intento parlar poc i dono paraula als que venen a fer el curs. Per què? Jo ja en sé parlar anglès. Vull que els altres aprenguin a parlar i que parlin. Abans els has donat la llista de vocabulari o no? Sí. O a base de treballar amb la llista de vocabulari, ells han de fer, fins i tot hi ha listenings, hi ha escrits, hi ha lectures, hi ha jocs de vocabulari. O sigui que és jugar amb el tema pedagògic de l'ensenyança de l'anglès, que jo crec que funciona, i adaptar-ho a lo que és el món del vi. I bueno, hi ha molta gent que han fet el primer i ja estan fent el segon. O sigui que malament no... Saps que ha d'anar bé. Espero que... sempre fem el millor possible perquè agradi, no, la gent. Quina durada tenen? Són cursos intensius o són projectes d'un curs escolar? Per exemple, quan hi has de dedicar? Aquí al Penedès l'estem fent 10 sessions de 3 hores. La gent primer diu 3 hores seguides d'anglès. Acabarem fatal. I acaben les primeres 3 hores, el primer o segon dia, i passa molt ràpid. Dic, és que no... Sí, bon senyal, no, també. A fora de Catalunya o fora del Penedès estem fent sessions de 5 hores. Ara anem a fer una a Priorat. L'any passat vam anar a València a fer el curs. Al mes de juny-juliol anem a Déu Almansa. Estem intentant muntar un curs a Rioja, Ribera, Galícia, Madrid, Barcelona. O sigui que a poc estem... S'està estenent el projecte. Sí. Està tenint bona acceptació. La gent, de fet, el Déu Almansa ha sortit perquè coneixien la gent del Déu València i això... Sí, boca orella, això és fantàstic. I si els agrada, si no els agrada, ho passarien al contacte i sí, això són bones senyals. De tota manera, com aquestes 3 o 5 hores repartides en 10 o més sessions, no n'hi ha prou, no? Cal posar-hi... No, perquè el que fem nosaltres, els hi donem el curs, les eines, perquè després facin ús, òbviament, que utilitzin, perquè si no utilitzes perds igualment, però després els hi posem en una llista el que tenim nosaltres, que és alumni. Tenim una llista d'alumni de la gent que fa els cursos i cada setmana jo també els envio textos a través d'internet i ells van... Això els agrada també a la gent, que no és només fer el curs i ja està. Saps? Hi ha un seguiment. Hi ha un seguiment i això és molt important, no pots parar.
ni de formar-te, ni pots ni aprendre coses noves. Sí. Són cursos en general que es fan in situ, no? Sí. L'acadèmia, la classe es trasllada al celler on calgui. Això és un plus també? Relaxa, ajuda? Sí, però normalment el que fem és que la gent aquí, per exemple al Penedès, hi ha dos formats, nosaltres anem al celler, depèn si la gent poden tenir un número mínim d'alumnes, o si no, els alumnes ens venen a nosaltres, que tenim una acadèmia a Sant Martí, i allà tenim una sala preparada per fer tastos i per fer formació vinícola. I allà és on venen, és una sala de 12 persones màxim, i allà ara tenim un grup de 8 i un grup de 10. O sigui que això és el més habitual, que la gent, perquè sempre ens hem de recordar que el sector vitivinícola es basa, sí que sobre 3-4 columnes fortes, que són Grup Freixenet, Codorniu i el Torres, però això hi ha molta pime, que no pot fer que nosaltres anem allà a fer una formació, i llavors ells venen a nosaltres, els surt molt més econòmic i tots contents. I a més comparteixen idees, opinions amb altres bodegues. I això també és molt bo. Això he vist quan jo vaig anar a Portugal, hi havia un pack enoturístic que hi havia 6 bodegues fent la ruta i podies anar amb un tiquet, feia 6 bodegues diferents. Això a poc s'està veient aquí, a algun lloc, 1 o 2 bodegues, però s'ha d'intentar treballar més junts, sinergies, perquè així segur que tirem endavant. Segur. Ens deies, Andrew, que un dels principals hàndicaps de l'anglès vitivinícola és que hi ha molt de vocabulari importat de França. Sí. La pronunciació també és un hàndicap important. Són paraules complexes, fins i tot per persones que tinguin una bona base d'anglès, no són pas fàcils, en general. Què va? Terroir. Això encara perquè és francès, la R encara la faria. Però fins i tot el francès, en anglès fem servir el bâtonnage, o sigui que aquí també es fa servir, no? Però llavors quan dius lees stirring, que és el bâtonnage, llavors la gent, clar, no... Descol·loques. Descol·loques totalment. Paraula tan fàcil com variety, els hi costa pronunciar-ho. Però bueno, a poc, és qüestió de matxacar i escoltar. Hi ha unes coses bàsiques en anglès. Si llegeixes bé, escriuràs bé. Si escoltes bé, parlaràs bé. Si són més les aptituds receptives, que són més importants a vegades que les productives. O sigui, hem de tenir els primers 2 bé, per això és produir. Tinc molta gent que em venen, vull parlar anglès. Abans de parlar anglès és que has d'escoltar. I això és fonamental. Això és molt important. I no és un hàbit en aquest país en general. Abans parlàvem de les pel·lícules, de la tele, no hi ha facilitats. No. O no ens en recordem que n'hi ha, perquè abans deies, és veritat, el dual és molt fàcil de pitjar a la tele, oi? Però no ho fem. No. N'hi ha coses molt maques, fins i tot en el món del vi, o el que agradi a la gent, que són els podcasts. No sé per què no fem servir més el podcast. Baixes el que és a l'iTunes i busques els podcasts gratuïts sobre el que a tu t'agradi, cuina, futbol, temes de vi, i la gent, de veritat, és que poden estar hores escoltant coses i aprenent coses, que és més maco, no? Perquè, fixa't, si tu arribes a escoltar el que estan fent els anglesos, perquè, de veritat, en temes de comunicació estan a anys llum i no són productors, ara comencen, per això. Ara comencen amb el tema escumós. Sí. Però aquesta gent, de veritat, en termes de comunicació, tenen molts programes als podcasts que nosaltres hem preguntat per utilitzar i la veritat és que són molt informatives. O sigui, no només parlen d'Anglaterra, parlen d'Estats Units, parlen d'Alemanya, parlen d'Espanya, parlen de tot el món. O sigui, que els agrada la comunicació i el que és divulgar, que això està molt bé. I aquí, aviam si agafem carrerilla i aviam si ens apliquem també.
L'Andrew Ashhart va arribar al Penedès l'any 1992, gràcies a l'hoquei, però ens ha confessat que la primera feina que va tenir va ser collint raïm per la Barema, amb només 16 anys. Per tant, allò del destí que dèiem, no estaves una mica predestinat a acabar ensenyant anglès al sector. Allà a Anglaterra, quan vaig arribar aquí, allà estava en un sector de farmers, que és de granges. Els meus amics que eren de Londres, estàvem a 5 hores, deien que jo era un granger, pel tema accent i tot això, bueno, mira, i això ves per on arribo aquí i estic a 50 quilòmetres de Barcelona i estic també en un sector que és més de camp i estic en un lloc que és més de sol, no? I està, bueno, mira, destí. I arribar aquí, doncs vam estar 4 anys jo i la meva mare, i després va arribar el meu pare, perquè es va quedar allà per treballar, i bueno, anàvem justets de diners. Si no hagués sigut per aquells 2 primers anys en la Barema, crec que no estaríem aquí ara. És així. Seria, bueno, ens va fer un molt gran ajut entre els 2 anys. Satisfet amb l'opció, quan mires enrere i veus el camí fet? Sí, però encara em fa mal l'esquena de collir. Sí, no, és una molt bona experiència. Sí, no tornaria a collir, però bueno... Tots els que ho hem provat diem, si tens opció. Avui en dia no es fa tant, oi? No, ja més brema mecanitzada, no és com abans. No és com abans. També era la forma de guanyar 4 peles a l'estiu. Calarons, sí, els joves i no tan joves. Mon pare ja era 40 en amunt i sí, però bueno, ens va ajudar molt, No érem una casa gran, érem uns amics, i de fet el meu pare després va entrar a la seva feina també gràcies a gent que coneixíem amb el sector també. O sigui que vens aquí, ets anglès i et veuen diferent i intenten ajudar-te, això va ser molt maco. I bueno, hem anat pujant. Moltes gràcies per passar pel de Copes i sort amb aquest projecte que es va fent gran mica a mica. A poc a poc. Fins aviat. Moltes gràcies.